és la primera dació en pagament que aconsegueix la plataforma d'afectats per la hipoteca de Cardedeu, després de més de 5 mesos batallant amb el banc. Raquel Peña i la seva exparella van comprar un pis a Sant Antoni de Vilamajor el 2006, amb una hipoteca que ballava entre 800 i 900 euros al mes, segons les oscil·lacions de l'Euribor. Peña va veure com el seu excompany es quedava sense cap ingrés al desembre de l'any passat i uns mesos més tard ell entrava a les llistes de l'atur. Des de llavors l'exparella es va mobilitzar per aconseguir la dació en pagament. Van començar a parlar amb el banc a veure si podíem fer una dació. El que passa que ens donaven llargues, llargues, fins que vaig anar a la PAC i a partir d'aquí ja es va solucionar. Marvin Imelis, membre de la PA de Cardedeu, descriu el cas i la negociació amb el banc que va cedir la hipoteca, el BBVA. Ella no tenia avals, que pot ser una de les coses que de vegades dificulta les negociacions. Era un cas que estava molt clar i la veritat és que ha sigut un procés ràpid i se li ha concedit la sessió en pagament, que era el que ella volia. Des de la PA de Cardedeu es valora molt positivament el repte assolit.